Primerament, dius com a president del Col·legi de Metges de Girona que estem molt contents i orgullosos de que aquest tercer congrés de la professió mèdica es faci a Girona. Penso que allà volem que tothom s'hi senti com a casa i penso que tindrem l'entorn adequat perquè tot aquest tan ambiciós congrés tingui lloc i aquestes reflexions donin fruit. Convido tothom a participar i des del territori volia dir-te una miqueta, enllaçant amb tot el que ha dit el doctor Pedrós, no? Sí, necessitem construir centres sanitaris o sistemes sanitaris que funcionin integradament, tant a Girona com a Lleida com a Tarragona, que siguin prou potents com perquè des de Barcelona no hi hagi un efecte xuclador, que inevitablement es produeix perquè no hi ha aturador, és una ciutat molt més grossa, molt més potent, en moltíssims aspectes, i això atreu coneixement, atreu inversions, etc. Però esclar, tenim 700 o 800.000 habitants a cada una d'aquestes regions, aproximadament, més o menys, a l'estiu segur que molts més, que han d'estar atesos, i això vol dir crear elements amb una suficient massa crítica perquè tinguin la inversió, els professionals i l'atenció adequada cap a aquest segle XXI que anem, on els pacients, evidentment, estan connectats, volen una atenció ràpida, que hi hagi aquest transfer personal amb un metge, però per altre cantó estem en una medicina on, lògicament, necessitem de molts especialistes perquè atenguin bé el pacient. Ja no pot fer-ho un tot sol, sinó que ha d'estar en contacte amb moltíssima més professionals. I això crea, evidentment, venim d'un model on probablement tenim molts hospitals cada 25, 40 quilòmetres, i en aquest entorn de crisis o de problemes pressupostaris que no s'arreglaran ràpidament, potser hem d'anar cada vegada més a crear uns hubs, o com li vulguem dir, d'atenció, tant a primària com hospitalària, que s'ajuntin i que facin aquesta feina adequadament pels professionals i pels pacients. I penso que aquest model, aquesta problemàtica territorial es repeteix a Girona, la tenim, això que t'estic explicant és absolutament aplicable a Girona, però em fa l'efecte que també passa a Lleida i a Tarragona.